como agarrar las alas de un ángel y desde allá me baja al piso. Ay, pero fue un desbordamiento por dentro, así como que brotaba agua limpia en mí. Como cuando se forma una ola. Porque yo entiendo por qué le llaman la muerte chiquita. Porque claro que cuando tienes un orgasmo, sientes que te vas, no que te vienes, que te vas. Algunes vegades m'han preguntat, ostres, com s'ha t'acudit fer un projecte sobre els orgasmes? Y siempre responc el mateix, muchacha, esto no es una idea que se te ocurra, això és un problema que portes atravessat, encarnat al cos i que o fas alguna cosa al respecte o rebentes. Señorita, ¿por qué ha tenido que venir aquí a hacer este proyecto? ¿Por qué no lo ha hecho en su país, no? Y yo le contesté, porque no me hubiera atrevido. O sea, yo necesité poner un océano entre yo y mis códigos culturales, mi educación, para atreverme a hablar con extrañas, ¿no? Y compartir entre nosotras cosas absolutamente íntimas e importantes. La parte placentera de un orgasmo para mí es esta parte que me revela cómo quiero ser. O sea, el orgasmo tiene eso, ¿no? ¿Qué es la felicidad? O sea, cuando la felicidad llega, ya pasó, ¿no? La peça central, l'epicentre, és un llargmetratge de 5 hores de duració, però també hi ha un llibre, també hi ha unes fotos. El projecte no només es desplega, sinó que es desborda, no? I a més permet diferents entrades. Esta idea de la seducción femenina ha sido una herramienta. Evidentment, la duració d'una pel·lícula és una qüestió política. Per mi era així. Aquesta pel·lícula va de dones que no han sigut escoltades, no? Com la feminitat i de la seva vivència de l'orgasme com un problema polític que no ha tingut prou escolta, jo els he de donar tota l'escolta. Si tú te quieres tocar tu cuerpo, si tú te quieres acariciar, si tú te quieres, tú puedes hacerlo sin ningún problema. Me vuelves a mal tocar el cuerpo y te juro por la vida de mis hijos que te mato. Rompamos con el género. El género fue un invento humano. Quedarse a la mitad también se vale. És una pel·lícula de Talking Heads, o sigui, el cos és el gran tema, però no es veu. D'alguna manera sembla com una mena de monstre meravellós d'un sol cos divers barrejat amb 1000 caps. Són dones que, malgrat que no sempre han pogut ser mestresses, dueñas de su vida, perquè han sofert violències molt fortes, sí són mestresses del seu discurs, de la seva història. Per tant, hi ha una idea de la narració com a resistència. Te n'adones que aquella pel·lícula no va d'aquelles dones que t'estan donant el seu testimoni. Per molt que sigui impactant el que t'estan explicant, internament te n'adones que aquella pel·lícula en realitat va de tu, que l'estàs escoltant. Automàticament et preguntes, jo hauria acceptat donar el meu testimoni? Què hauria respost? No només ens fan de mirall, sinó que el davant i darrere de la càmera està molt connectat en aquesta pel·lícula. Me daban asco. Y decía yo, ¿pero por qué fui mujer? ¿Por qué los hombres? Y estuve durante muchos años en los cuales nos educaron en el callar, obedecer. Y yo era la protestona, la que siempre preguntaba en el colegio, la que siempre quería saber y no entendía muchas cosas. Sigo sin entender muchas cosas. Muchísimos errores, aprendizajes, y por eso es que es bueno que haya gente que tenga la valentía de tener estos espacios, de mostrar al mundo estos problemas sociales. Así que animo a todas las mujeres a tener tantos orgasmos como puedan, porque sinceramente es lo mejor que hay, es el mejor regalo que tenemos. Sempre imaginei o orgasmo de uma maneira feliz e hoje, com essa película, me fez pensar mais ampla que por trás do orgasmo também existe muita dor envolvida. És un projecte que es fa 15 anys i encara em trobo de tant en tant
noies molt joves que venen i em diuen ostres, he vist el projecte, moltes gràcies. Des de l'ego de l'artista és allò de oh, que bé, he fet una obra que traspassa els anys i segueix acompanyant. Però després hi ha una altra lectura que hi ha un moment que desitjaries que et vingués una dona jove i et digués ostres, de debò estàveu així? O sigui, quins problemes que teníeu, no? Com una cosa superada. Lamentablement no és superat. De fet, la gran paradoxa de les Muertes Chiquitas és que un projecte sobre els orgasmes hi ha moltíssima violència travessada. El cos de la dona continua sent el camp de batalla, hi ha gent guanyant diners, guanyant vots, guanyant fidels en funció del què pot o no pot fer el cos plaent de la dona. Se te pide que tú como mujer tengas un doctorado, que seas una buena esposa, que seas una buena madre y además multiorgásmica. Yo pienso que el peor pecado de toda mi vida fue mi ignorancia. Las mujeres sostenemos el patriarcado, nadie más. El día que digamos basta, se acabó. La raó per la qual continua sent vigent és que les Muertes Chiquitas recull des de que l'orgasme era prohibit fins a que és obligat. Ara és obligat tenir orgasmes, hi ha un deure sexual de ser. També hi ha aquesta idea de que l'orgasme és una cosa bona. Sembla que tenir un orgasme és fantàstic. A vegades tenim orgasmes que no volem tenir, que ens sorprèn haver-los tingut, i per tant, les Muertes Chiquitas també és una reflexió d'entendre que el desig no és lliure, no? Que l'exercici de desitjar lliurement, encara que no aconsegueixis allò que desitges, és un exercici preciós d'emancipació que caldria que totes tinguessin.